dia! Mireu, hem aplegat al final ja de l'actuació. Per acomiadar-nos, hem fet una miqueta de soroll i per això hem cridat als nostres amics del grup de percussió del col·le. El grup de percussió s'anomena Patapam. 3, 2 i... Fem molt millor. Aquells que no gosen. 3, 2 i... Molt bé. De categoria. Mireu, això és un grup de percussió. Enguany hem treballat percussió brasilenya. Em va tocar una samba, que és un ritme molt de festa, d'anar per el carrer ballant. En principi això estava a Brasil, però com que és un ritme molt xulo, ens l'han anat passant i aquí a Espanya i a València ja es toca moltíssim al carrer. Mireu, els instruments que tenim són especials de la percussió brasilenya. Tenim el tamborí, tenim les panderetes, tenim una cosa que és semblant a la pandereta però és com una mena de pot que s'anomena shake. Molt bé. Tenim la caixa, tenim el bongo, Dani. Tenim el rebolo i tenim allà, veieu que hi ha uns que són molt grossos? Sí o sí? Sí! Aquests no són de percussió brasilenya. El de Samuel i el d'Alejandro són bombos. Piqueu els bombos, piqueu. Molt bé. I els que sí que són de percussió brasilenya són els zurdos que tenen Alicia i Andrea. Piqueu-los. Veieu? Sonen molt greus els dos, però un color distint. Molt bé. Ah, i aquí davant jo agafaré un que és com un pot de llauna, així en dos parxes, s'anomena repenique. Com s'anomena? Molt bé, doncs anem a començar ja la samba. Hi haurà un moment en què us demanarem la vostra col·laboració. Esteu preparats? Sí! Us presento l'últim instrument. Veieu que xicotet? Mireu així. Se m'ha oblidat presentar a Míriam, que Míriam té un tam. Bé, doncs, si voleu, anem a fer un aplaudiment de sormuts i comencem la samba.